Televisió de Mallorca i Ona Mallorca tenen a partir d'avui una nova plataforma informativa. Es tracta del nou lloc web que uneix els dos mitjans per oferir un millor servei als oients i telespectadors que vulguin seguir informant-se per internet. Avui vespre té lloc la presentació del lloc web. Al Centre de Cultura de Sa Nostra ja hi ha preparada la nostra companya Maria Fuster. Maria, molt bon vespre. Bon vespre, som al Centre Cultural de Sa Nostra, on avui s'ha presentat el nou lloc web de Ràdio Televisió de Mallorca. La presentació ha finalitzat fa pocs minuts, a la qual han assistit col·laboradors, corresponsals i també representants dels diferents consistoris de la illa, i és que aquesta nova web té un valor afegit, que és el poble a poble, que dona una passa més en la proximitat marca de la Casa de Televisió de Mallorca, i també servirà per fer un arxiu històric, tal com ha apuntat la directora general de Ràdio Televisió de Mallorca, Marisa Goñi. Nosaltres hem pensat que una manera de que cada poble pugui tenir un arxiu històric de totes les notícies audiovisuals que hi ha al seu poble podria ser una solució sense cost pel municipi que podien donar des d'aquesta web, perquè nosaltres a l'any fem més de 3.000 notícies de pobles. Els informatius, penseu que un terci dels nostres informatius són notícies dels pobles. rtvmallorca.cat, el nou web de Televisió de Mallorca i Ona Mallorca. Tota Ona i Televisió de Mallorca en un clic. Aquest és el nou web on els internautes podran seguir tant les darreres notícies com tots els programes de la graella. Amb opció de descàrrega, el visitant podrà elegir què vol veure o sentir i en quin moment. La informació de proximitat, poble a poble, serà una de les novetats més importants. La gent podrà veure no només la notícia del dia o les notícies més interessants, sinó també la relació amb elles. També se podrà accedir al darrer butlletí que fa Ona Mallorca, i com a gran novetat incorporem poder accedir a tota la informació poble a poble. Si a una persona li interessa la informació de Llucmajor o Sineu al seu poble, simplement ha d'anar a la nostra web, clicar damunt el mapa i trobarà tota aquesta informació. A més, el web també ofereix el servei de meteo i canals de participació on oients i telespectadors podran opinar, penjar fotografies i participar en enquestes. Ja sabeu, a partir d'ara teniu a la vostra disposició aquesta nova web que servirà per encara tenir més a prop la informació. Ens acomiadam des del Centre Cultural Sa Nostra. Bon vespre.